beau ici. Je suis pas en vacances. Allez au boulot. Toujours bon qu'à se plaindre, hein. Tres anys de guerra i 42 dies de retirada passen factura als republicans catalans i espanyols. Oh, debout! Ça, relevé. El dia 6 de febrer de 1939 s'obre la frontera al gros dels republicans que fugen de Franco. La major part dels soldats, cansats i afamats, ignoren que hauran de recórrer 30 quilòmetres a peu fins al seu destí, Argelers. 400 genets de les tropes colonials franceses vigilen els refugiats. Argelers de la Marenda té el nucli urbà a 2 quilòmetres de la platja. Hi viuen 2.900 habitants, aliens a la dimensió de la marea humana que se'ls acosta.